L'artista santcugatenc Genís Fernández presenta el seu primer treball, Reality, a la quarta edició de la Room Art Fair a Madrid. Per aquest motiu, avui ens acompanya Contraportada per explicar-nos aquesta experiència. Benvingut, Genís. Com hem dit, participaràs en aquesta quarta edició de la Room Art Fair amb la galeria Canals, juntament també amb Neus Colet. Llavors, què representa per tu participar en aquesta fira? Home, de mi d'entrada és conèixer un nou món, que és el món, diguéssim, de l'art relacionat directament amb les exposicions. De manera que per mi és la primera exposició a Madrid, de manera que, vaja, suposa fer el salt, diguéssim, de lo que és pròpiament la creativitat a nivell personal a el que és crear de cara a un públic, de cara, diguéssim, que, bueno, agradi o, i fins i tot fins al punt de que es compri. Perquè, clar, com hem dit, és el teu primer treball, Reality. És la meva primera exposició. La teva primera exposició, llavors, com et proposa a Canals Galeria d'Art participar en aquesta fira? Doncs bé, fa pocs mesos em vaig posar en contacte amb el Josep Canals, li vaig presentar, el vaig informar, diguéssim, de que en els últims 7 anys havia creat el que jo, per mi, diguéssim, seria art, però volia veure una miqueta la crítica, l'opinió d'un galerista i si era factible a participar en algun tipus d'exposició. I justament em va comentar, doncs, que estava buscant un artista jove de Sant Cugat per compartir habitació, ara explicarem, en aquesta fira de Madrid d'art jove i independent. Doncs abans de parlar, si et sembla, del Room Art Fair, anem a parlar de la teva feina, de Reality, que és aquesta sèrie d'obres. Explica'ns, què ens pots dir d'ella? Doncs bé, Reality, ja el nom dona una petita pista, conforma un conjunt d'obres en què intenten fer una reflexió entre la relació entre la mirada de l'espectador i l'objecte observat. És a dir, l'obra està creada amb tècnica mixta, de manera que utilitzo diferents tipus de materials, entre d'altres les cintes VHS i claus. Imagino, perdona, que devia ser difícil trobar-les, no? Bueno, la veritat és que aquí ve una miqueta també l'origen de la, diguéssim, de la meva inspiració, que és el propi material en si. És a dir, en el punt en què jo vaig començar a investigar amb materials i eines, l'investigació formava part amb materials no comprats, sinó reutilitzats. És a dir, que fa materials tant del carrer com materials en desús a nivell personal, o sigui, les típiques cintes de vídeo que als anys 80-90 estaven a totes les cases però ara que estan en desús i que s'estan passant a el que és gravació digital, etc. Doncs era com donar-li una nova vida a aquests objectes, a aquest material, i a la vegada fer una anàlisi sobre aquest material. T'explico, aquestes cintes tenen són negres i molt brillants. Sí. I això el que et genera és que són totalment opaques de cara, no són translúcides, és a dir, no les veu a través, però sí que reflexen una miqueta. Llavors el fet de col·locar-les de manera perpendicular sobre un taulell de fustes... Com estem veient ara, no? Exacte, ara aquí estan les cintes, diguéssim, col·locades de manera perpendicular. Són aquestes línies negres? Són les línies negres, no? Exacte. Que llavors, de manera frontal, s'arriba a veure el text o l'objecte, diguéssim, del fons de l'obra. Però, a mesura que ens desplacem a esquerra o dreta, o amunt o a baix, diguéssim, aquesta perspectiva canvia. Fins al punt que si estàs a un extrem no es veu absolutament res de l'obra, apareix una taca negra, mentre que a mesura que et vas movent apareix una miqueta reflexa i a davant apareix frontalment exactament el que és la realitat en si. És una miqueta de reflexió aquesta entre el punt de vista de l'espectador i l'obra en si. Per això es diu Reality. Exacte. Imagino que també hi ha molta investigació, no, Genís? Perquè, sí, o sigui, la gràcia, diguéssim, és agafar un material i treballar amb ell. És a dir, provar-lo, manipular-lo, el que és purament investigació, amb diferents eines, amb diferents posicions, amb diferents contrastos, pintar-los... Bueno, és una miqueta jugar, en el fons, és quan jo crec que l'artista més disfruta, que és la pròpia investigació per arribar a crear una obra. I com sorgeix aquesta idea? Vull dir, com se t'acudeix agafar les cintes, no? Doncs la veritat és que és el típic a casa. Ostres, anem a llançar tot això perquè ja no ho necessitem. I, ostres, les cintes de la meva infantesa, inclús hi havia cintes que havíem familiars que havien passat a format digital, i, ostres, per mi inclús tenien un valor sentimental. Doncs, què puc fer d'aquestes cintes? Escolta, vaig investigar-les, les vaig obrir, vaig desmuntar el que és pròpiament la caixa de cinta, i bueno, vaig començar, vaig veure que eren llarguíssimes, que són molt fines, que tenen un punt d'elasticitat,
això, que reflexaven, que brillaven, però que a la vegada eren opaques, i bueno, jugant, vaig veure que, ostres, posant-ne un al costat de l'altre d'una manera més o menys geomètrica, repetitiva, et creava un efecte que et permetia veure o no veure, o veure de diferents maneres, el que hi havia entremig. I d'aquí, diguéssim, ja vaig ser, diguéssim, el disseny de cada una de les obres, amb un significat, amb unes textures, amb uns colors, etc, etc. Perquè, com definiries el teu art? Sempre, quasi sempre utilitzo el que és tècnica mixta, és a dir, materials varis, fusta i altres coses que trobo, he utilitzat des de corbates, fins a taps, fins a fils, vull dir, una miqueta de materials de tot tipus, però a la vegada amb molta geometria. Soc enginyer, i jo crec que queda bastant reflexat dintre de les diferents obres que faig. I anem a parlar ja d'aquesta quarta edició de la Room Art Festival, perquè crec, Festival no Fair, sí. Perdó, perquè crec que és una fira d'art molt especial. Explica'ns en què consisteix. És la quarta edició que es fa, és una fira d'art jove i independent, és a dir, on se li dona plena llibertat a l'artista, diguéssim, per fer el que vulgui, ja sigui d'imatge, sigui pintura, sigui tècnica mixta, sigui performance, ho deixen totalment obert. I part de la gràcia és que es realitza en un hotel, uh-huh. I a les diferents habitacions d'un hotel, on cada habitació, diguéssim, el conforma una galeria, i a dintre de la galeria els artistes que es delimiten cada galeria. La gràcia és que els espectadors estan en una situació molt pròxima a l'artista, de manera que és un lloc recollit, certament com privat, el que fa és que hi hagi una interacció d'acció-reacció, uh-huh. O sigui, l'artista veu la reacció davant de les obres i a la vegada l'espectador pot preguntar, pot intentar, diguéssim, informar-se, conèixer no? El significat, com s'ha realitzat, el per què, una miqueta el que estem comentant aquí ara, però en directe. I jo, bueno, trobo que dintre de les posicions d'art contemporani, etcètera, ostres, sempre falta una miqueta aquest punt de... M'agrada estèticament, el significat o el concepte, uh-huh. Bueno, tinc el meu, o sigui, llegeixo el que llegeixo, però, ostres, sempre et quedarà la part de l'autor. El col·loqui, no? Exacte, o sigui, una miqueta el que és l'explicació i entendre realment el que vol expressar l'artista o simplement veure els motius pels quals ha arribat a crear. I Canals Galeria d'Art, esteu a l'habitació 104, oi que sí? De l'hotel Mayerly. Doncs ja tot preparat, perquè això és el dia 13... Del 13 al 16 de novembre. Està obert, sí, o sigui, és del 13 al 16 i està obert a cara al públic del 14 al 16, divendres, dissabte i diumenge. I és el primer cop que participa, Genís. Jo sí. Com ho portes? Bé, home, la veritat és que clar, tot ve nou, que si per mal, no dic que sigui l'embalatge per portar-ho cap allà, l'organització, allà s'han de fer un conjunt d'esdeveniments, a la vegada encara tinc obres a mitges, vull dir que s'han d'acabar de tancar, bé, no, home, em fa molta il·lusió, evidentment. Però sí que és un repte, perquè diguéssim, és el món de la promoció, etcètera, tot això és molt nou per mi i a la vegada ho trobo doncs, interessant, una bona experiència. La Neus ja és el segon cop, no? La que Neus participa. La Neus repeteix, així que ja vol dir que li va agradar, que va tindre una bona relació amb la fira, així que bueno, després diguéssim, també sentir el seu consell, doncs em va servir per decidir-me. Quins consells t'ha donat, si es pot explicar, eh? Bueno, bàsicament, diguéssim, el fet doncs, aquest, que el fet d'estar tan pròxim a l'espectador genera per a l'artista una crítica constructiva molt interessant pel fet de que no és pròpiament la crítica d'un galerista o d'un crític d'art, sinó que és pròpiament la gent que li agrada aquest tipus d'art, doncs com veu la teva obra. Clar. Llavors, com a artista Sant Cugatenc, que ets Genís, molt jove, ho estem veient, sí. Com veus el panorama artístic aquí a Sant Cugat? Home, doncs, francament, per lo poc, diguéssim, que he tocat, el Josep Canals m'ha brindat una molt bona oportunitat, però sí que és veritat que un cop, diguéssim, m'ha explicat a la situació i jo m'he anat informant a mesura que he entrat una miqueta en aquest món, he vist doncs, home, doncs, que el món de l'art, ara mateix comparat amb anys anteriors, costa i per part d'artistes i galeristes, etc., costa diguéssim el que és la venda, costa el que és l'exposició, etc., etc., etc. I a nivell nacional també el veus tan complicat? També. O encara bueno, més? Jo crec que si fa o no fa el mateix. La veritat és que potser sí que a Madrid el concepte art contemporani sí que arriba
a rangs, o a més població, diguéssim, però a nivell estatal, més o menys, jo crec que, aviam, la situació econòmica és a nivell, diria... Tampoc ajuda, sí, no? Exacte. Perquè, Genís, tu, exacte, estem veient que fas art amb molta innovació. Aquest, sí, concepte encara costa una mica a la societat. Estem acostumats a pensar en art amb un quadre, amb una pintura... Bueno, jo crec que a poc a poc va canviant, sobretot les generacions més joves, que veuen el disseny com a art, que veuen l'art urbà com a art, que veuen, bueno, tot el que és, inclús certes tecnologies com a art. De manera que jo crec que les noves generacions sí que estan canviant una miqueta el concepte del concepte d'art en si. Genís, i ja estàs pensant en alguna altra sèrie d'obres? Sé que això és precipitar-se, però les més creatives no, sí, no, sé no, que... No, la veritat és que el problema que tinc en part és que en tinc masses de pensaments i masses idees, i al final el que falta és temps. Però sí, sí, en tinc. Doncs, Genís, ens ha quedat el temps. Això sí, recordar que del 13 al 16 de novembre a Madrid poden veure les obres del Genís i de la Neus Colet a la Room Art Fair a Madrid. Ho he dit bé aquest cop, oi que sí? Sí, sí, sí. Doncs, Genís, moltíssimes gràcies. Moltes gràcies. Nosaltres arribem aquí a la contraportada d'avui. Moltes gràcies i fins la propera.